Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Diàlegs amb Emma Tomàs és un canal de YouTube de la laquacera Emma que es va unir a YouTube al desembre del 2013. Alguns dels seus vídeos més coneguts són Diàlegs amb Toni Sancho, més conegut com Pancho, de Zoo, Diàlegs amb Samantha o Diàlegs amb Just Woman. Si voleu seguir-la a les xarxes socials, té Instagram i també té Facebook. Us recomanem que la seguiu a les xarxes i mireu aquests exemples. No sé per què acaba sempre en el grup protagonista d'avui. Corria l'any 2014 quan ens van regalar El seu estiu i després de Corbelles, El cap per avall o La mestra, ara ens sorprenen amb les seues cançons d'ofrena. Sabeu ja de qui parle, veritat? La veritat que són uns diàlegs molt especials per a mi, perquè avui Toni Sánchez, conegut com a Pancho, cantant de Zoo, ha vingut per a protagonitzar estos diàlegs. I la veritat que us anime a que es quedeu durant este capítol perquè estic segura que quedarà en la memòria de totes i tots. Ha arribat a Diàlegs Samantha Gilabert. Després de poc més d'un any que ens visitava quan formava part del grup Cactus, nosaltres esperàrem que tornara. I encara que estic jo un poc nerviós avui, com bé diu ella, no passa res perquè de segur que esta estona paga molt la pena. No sé si tu podràs tornar a veure en mi aquella persona que un dia vas conèixer. Podem veure ara últimament també en molts concerts de Zoo cantant Correfoc i Presoners. La setmana passada van tindre a Pancho així a Diàlegs i li vaig fer una pregunta que me la va deixar en l'aire per al moment que vingueres tu així a Diàlegs, que era si podríem tindre una possible unió de Just Woman i Zoo. Podria ser possible? Podria ser possible, però de moment estem provant i a veure què passa. Ja dirà el temps. No deixes en l'aire, com ens ho va deixar ell. Fa uns dies va arribar Tiembla, en companyia d'Agus de Perifèria Norte, que el tenim també per així que ens ha acompanyat, que veniu a contar-nos amb aquesta cançó, perquè veig que ve amb molta força. Sí, la veritat és que... Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!